Sí, encara, aunque no se senti, no se no sembli, hi ha moltes persones treballant per jo. Cada dia Jo sempre sóc optimista perquè jo crec que les persones són bones i el problema és el sistema. M'agrada pensar que podem millorar sempre i crec en una societat millor i crec en les persones i, i la convivència entre les persones. No, no sóc optimista perquè les noves tecnologies esteu expostos a molts peligrs, estem controlats, el mig ambient, la contaminació, els conflictes bèl·lics i, clar, el món no està bé. Estic molt optimista. Per què? Sobretot encara de tecnologia nova, que penso que molt a prop vam tenir la capacitat de curar, tractar malalties intractables. Sí. Crec que vam viatjar a l'espai en la trobada de noves oportunitats. També crec que vam tenir moltes... La tecnologia va ser molt desenvolupada. En este sí, que estic molt optimista. Soc una persona molt optimista en general. Hi ha moltes situacions difícils voltant del món, però vull pensar que hi ha molt gent bona fent accions bones. Diria sí i no. D'entrada veig que no, que portem un nivell de vida que jo crec que ens porta cap a un precipici, vull dir, no sé cap a uns candoells, però per altra banda veig que hi ha molts moviments i persones que volen intentar canviar el món, no? I, bueno, són persones que jo crec que transmeten una esperança. En general, soc optimista. Jo sé que al món hi ha molts problemes, com terroristes, la gent te gana. Jo sé, però sé també que no puc fer sola nada. Y por eso soy optimista porque la meva familia está sana y la meva filla también está feliz. Por eso soy optimista. Triste per el mundo en general, pero como dit que sé no puc fer més que per la meva família. D'acord. No sóc gens optimista, som molts i no hi ha faena ni ajuda per tots. És una llàstima, però és així, no tenim ni per nosaltres i cada vegada vens més. No sé com va acabar això perquè falta menjar, falta treball, falta pisos. No soy res optimista. Però escolta que no.
cada vegada són més individualistes i no volem sortir de la nostra bombolla tan familiar com del grup d'amics amb la resta del món. I així el que fan és fomentar la desigualtat i la insolidaritat. Només cal que veure el cas dels refugiats. O sigui, no. No soc optimista de com va el món. Moltes guerres, gente morir de fam, moltes no respecten el medi ambient, polítics omplint les butxaques, en fi. No soc positiva en aquest tema. Sí, sóc optimista perquè crec que el món va millorar. No m'agraden coses com les guerres, però jo crec que mica en mica millorarà. No ho sé. Sí, jo crec que sí, que la gent és molt responsable en quant al reciclatge i al sentir per a l'altra persona, per l'altra persona, el sentiment per l'altra persona.